Avui es posa punt final al títol 42, la norma que permetia als Estats Units l'expulsió en calent de migrants a la frontera amb Mèxic i que va ser instaurada per l'expresident Donald Trump. A partir d'ara s'aplicarà el títol 8 i el govern de Biden ja ha anunciat noves mesures que restringeixen l'accés a la sol·licitud d'asil. Entre ells, considerar no aptes d'asil els migrants que travessin de manera irregular la frontera i que no hagin demanat protecció en un tercer país durant la seva travessia cap als Estats Units.